Hola. Dimarts, 21 d'abril. Parlar-vos de Martí i Pol penso que no cal perquè ja tothom sap qui és. A més, ja us he anat dient dos o tres poemes d'ell. El que sí us vull dir del poema d'avui és que forma part del llibre Àmbit dels àmbits, escrit el 1981. Va ser escrit en un temps que creiem que tot estava per fer i que tot era possible. Era el temps que anàvem de la dictadura a la democràcia. Per alguns, un engany. Punts suspensius i ho deixo aquí. Aquest poema és molt, molt especial per mi. Des del primer dia que el vaig llegir, sempre el porto a mi a tots els recitals que faig i és el poema que tanca aquests recitals. Li tinc molt de carinyo i per això us el vull avui compartir amb vosaltres. És Ara mateix, de Miquel Martí i Pol. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'ha complert. I els anys passen de pressa, de res a poc, i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra, i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens va l'enyor, o la complanta, o el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim, i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada, que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora. Que tot està per fer i tot és possible. Acollar-se. Fins demà.